Bona nit. Hola, què tal? I què tal? Com esteu? Arriba. Com esteu? Jo bé. Bé, una mica molesta. Una mica molesta, que és el primer tema que vull treure avui. És el primer tema. És un tema molt tarragoní. Per què? Perquè és una cosa que passa, que ha passat i segueix passant durant molts anys, que és una cosa que molesta però que no se soluciona, a l'estilo tarragoní. M'explico. A veure, no sé si alguna vegada heu passat, exemple, sobre les 5 de la tarda per davant del Col·legi Sant Pau Apòstol. Sí. Si heu passat, ja entendreu el que ve ara. Abans, un missatge pels pares i mares dels col·les de Tarragona, en especial, en aquest cas, del Col·le Sant Pau Apòstol. De veritat, tots sou de les afores de Tarragona que no podeu anar caminant o amb bus a portar o a recollir els nens i nenes? Pregunto, perquè clar, la que lieu és espectáculo puro. Anem a veure. O sigui, un carril d'aquests que va al lateral del Camp de Mar cap al col·le, inhabilitat, perquè clar, només us falta pujar un damunt dels altres, els cotxes. Després arribes davant del col·le, un show. Et d'esquivar cotxes, persones, el guarda urbano, que sembla que vagi ballant a IMCA, que jo entenc que potser amb coses com aquestes justifiquem que fan algú i el sou de molts urbanos, però vaja, és que és brutal, o sigui, no se pot. Després arribes a la bifurcació on hi ha la rotonda per anar, que pots agafar l'autovia cap a Barcelona, i també, o sigui, només falten els cotxes damunt de la rotonda, per favor, és una rotonda que necessitem visibilitat. És que és increïble, no pot ser, hem de ficar alguna cosa. És que després ens queixem d'altres coses i coses com aquestes, que sí, que ho hem agafat com a quotidià, i no pot ser. Parlant de queixes, no sé si vau veure Lorena Roldán, que es va queixar l'altre dia a Twitter. Context, Lorena Roldán és una noia d'aquí de Tarragona, d'un barri tarragoní, de Los Barrios, que estava a Ciutadans, a Tarragona, i que s'ha passat al PP. Sí, s'ha passat al PP i ara estava al PP, doncs, de col·legueo amb Alejandro Fernández. Suposo que, bueno, durant aquest pas, doncs, va aspirar a alguna cosa més, no? Ser més protagonista, no? Hòstia, m'està recordant algú? Lorena Roldán? I no, ara no caic. Bueno, Lorena Roldán es va queixar l'altre dia a Twitter, i va ser un tuit molt polèmic. I abans d'explicar-vos el tuit, deixeu-me dir que Lorena Roldán, vale, que és una política, té com a descripció al Twitter una cita d'una cançó de Sabina. És curiós, no? Perquè la majoria de polítics doncs, tenen alguna altra cosa, no? O etiqueten el seu partit o així. També ho entenc, perquè és una bona tècnica, una bona estratègia, perquè així, si es torna a canviar de partit, no cal que faci moltes coses. No com Viñuales calienta que sales, que es va crear un altre perfil. Abans era @Viñuales Ciutadans, ara és @Viñuales PSC. Ei, no té problema, eh? I estan allí. Es crearà un altre? @Viñuales calienta que sales, molaria. Bueno, en definitiva, que us explico i us llegeixo el tuit, vale, de la polèmica. Bueno, el tuit és: currafoc a la... Està en castellà, perdonar-me. Currafoc en les fiestas de Vilaseca diciendo que han matado el catalán y llamando traidores a los que cambian a castellano. El catalán lo estáis matando vosotros con vuestro fanatismo insoportable y politizando hasta las fiestas de los pueblos. Dejad vivir a la gente en paz. Bueno, efectivament. Si mireu el vídeo, si rescateu aquest tuit, veureu que el vídeo que està inclòs és un ball parlat, on la sàtira és l'element principal. Dit això, d'aquest tuit podem extreure tres conclusions. Primera, Lorena Roldán no sap el que és un correfoc i suposem que no ha anat mai a cap. La segona és una mica més en mode consell. Lorena Roldán, no vagis a veure mai Dames i Vells, perquè clar, llavors t'escandalitzes. I tercer, jo crec que la gent ja viu en pau.
viu en pau fins que arribeu vosaltres, o el teu partit, o polítics com tu, intenteu ficar aquesta merda innecessària. Perquè, clar, jo crec que Lorena Roldán s'ha portat la tècnica de Ciutadans, de crear polèmica, i ha combinat exclusivament amb la del PP, que és dibuixar Catalunya com un infern on els que venen a parlar castellà los matamos. No sé, mira, l'infern, nunca mejor dicho. Bueno, en definitiva, que parlant d'això de les tècniques i tal, doncs jo també li vull donar un consell a Lorena Roldán. Primer, vuelve a los barrios, que te echamos de menos, eh? No, Lorena Roldán, jo crec que hauries de deixar una mica enrere aquesta tècnica, aquesta estratègia tan agressiva, perquè crec que no funciona, no val la pena, Te donaré, com a exemple, tres tipus d'estratègies tècniques que utilitzen partits d'aquí de Tarragona. Primera tècnica, tècnica del PSC. No té un altre nom perquè la tenen patentada. Tècnica PSC Tarragona. Això és així. Quina tècnica utilitzen? És molt senzill. Queixar-se de tot, absolutament de tot, inclús de coses que hagin fet ells anteriorment, perquè un altre dels punts claus d'aquesta tècnica és l'amnèsia. Amnèsia selectiva. Importantíssim. I, sobretot, un petit detall, és fer-se fotos de tot. Tu et vas a queixar o vas a donar suport a uns veïns, fes-te fotos i penja-ho a les xarxes per demostrar-ho, perquè si no, no val res. Segon tipus de tècnica, la tècnica del Didac Nadal, tècnica anomenada Caballo de Troya. Què vol dir això? A veure, la tècnica del Didac Nadal és estar en tierra de nadie. Tu no et posiciones molt en moltes coses, no et queixes molt, no fas molt soroll, no? Estàs al costat del govern, però, bueno, con una patita fora, i sobretot, doncs, vas fent, tu vas fent, i a cada entrevista, doncs, vas soltant una miqueta més. En una entrevista dius que potser sí que et presentes com a candidat i ja l'última sacas el cartel electoral. Tècnica, Caballo de Troya, bye, Didac Nadal. L'última tècnica és una tècnica que ja ha sortit ara, però que ha agafat força, que és la tècnica dels comuns, tècnica la folclòrica. Quina és aquesta tècnica? Doncs, agafar el paper de víctima, victimitzar-se per tot, i sobretot exigir el perdó, no? Exigir, no?, que tothom, doncs, mira, tingui en consideració. En aquesta tècnica és important que aquestes exigències no han de tenir ninguna lògica ni importància ni són necessàries, és simplement com per alimentar el teu ego, d'aquí la folclòrica. Aquestes tres tècniques no són efectives, però són una mica menys agressives que la vostra tècnica de generar odi. No sé, tu valora-ho, ¿vale? Ja em diràs si elegeixes alguna, tu misma. Ai, de verdad. Bueno, ja per acabar. Cuideu-vos molt, que estem en una etapa intensa i encara vindrà més intensitat, Cuideu-vos molt. No estic parlant de la Covid-19, ni de l'Omicron, ni de res, no. Estic parlant de les calçotades, que comença ja l'època de calçotades, i, joder, són intenses. Així que recordeu, sal de Eno, Almax i Chartres, que el Chartres ho baixa tot. Prova-ho tu també, Lorena Roldán, prova-ho tu també.